més m'agrada de la investigació és adonar-me que estàs contribuint al coneixement, que estàs completant coneixements que ja han aportat prèviament d'altres autors. I al final, quan te n'adones que has aportat alguna cosa nova, no? És molt satisfactori. El que intentem és analitzar un procés quotidià, però amb una perspectiva més tècnica i sota l'òptica d'un mètode científic per buscar respostes. Mi primer consejo que le podría dar sería encontrar un mentor, alguien que te ayude en el proceso de la tesis y apoyarte en un equipo de investigadores. M'agrada molt la varietat del dia a dia, que tan aviat pots estar en un procés més introspectiu, potser d'estar llegint, com intentar fer treball de camp. Hay diferentes talleres también enfocados al tipo de doctorado que estás haciendo, ¿no? En el de investigación, los talleres que promocionan están relacionados sobre la búsqueda bibliográfica, sobre la comunicación de resultados. I els últims anys estan promovent molt també el dedicar-hi jornades exclusives on també l'investigador, sigui de l'any que sigui, pugui presentar la seva recerca i tenir una mica de feedback, no?, del reste d'investigadors. Compartir conocimiento con otros doctorandos, aunque no sean de tu especialidad, yo creo que es muy enriquecedor. Es una carrera larga en la que te enfrentas a retos cada día, ¿no? Sobre experimentos, sobre estudios que salen, que tienes que repetir. Tienes que tener pasión por lo que haces, te tiene que gustar. Y también poder contribuir, mejorar un poco el conocimiento en general en el área de la odontología. M'he sentit sempre molt acompanyada i recolzada per l'escola de doctorat. Sempre estan al teu servei per donar-te resposta a les teves preguntes, a les teves necessitats. La verdad es que la UIC nos ayuda bastante con diferentes clases en el mundo de la investigación, asesorías, tutorías. Un dels reptes que tenim és apostar encara més pel treball en equip i en equip internacional. Si disposes d'una beca tens la tranquil·litat, no?, de poder fer dedicació exclusiva a la recerca. Es una gran ayuda, ¿no? Porque al final tú estás dedicando aquí muchas horas y que te recompensen de algún modo y que te permita también vivir es importante. También da un plus, ¿no?, a nivel curricular. Penso que és el punt de partida d'una carrera acadèmica que esperem que sigui molt intensa i molt prolífica. Contribuir con un granito de arena para el conocimiento de las generaciones que vienen detrás de nosotros.